La gestació subrogada crec que és un tema molt complex, molt, molt complex. Jo crec que ara mateix el missatge que es dona és que és una opció per rics. És que això és el que tenim ara. Vull dir, la gent se'n va fora, venen els seus fills i estan escrits, és una opció per rics. Tindrà que buscar-se alguna manera de que no sigui només això, però és un tema molt complex i és molt difícil posicionar-se d'una manera que no entri en conflictes en sus drets de ses dones, tot això. És complicat, vull dir, no és un tema senzill per ningú. És un cas de premsa rosa, vull dir, això fa, no, és que fa molt de temps que està passant i fa molt de temps que ja simplement ara ha saltat perquè és qui és i, per, i hi ha l'altre component que és sedat, vull dir, a Espanya els tractaments, o sigui, sanitat pública, el límit d'edat són 40 anys, però el límit d'edat de tractaments en general a Espanya són 50 anys. La veritat és que no faré valoracions damunt els aspectes privats de persones famoses que surten, com deia la doctora, a la premsa rosa.